Us presentem ogarrotxa.com, el nou portal d'entrada a la Garrotxa. Hem renovat el web de la destinació adaptant-lo a la marca O Garrotxa, amb una imatge fresca i atractiva. Un canal pensat per inspirar, orientar i acompanyar visitants i residents abans, durant i després de la seva experiència a la Garrotxa. ogarrotxa.com es distribueix en 3 grans blocs. Descobreix. Aquí podreu explorar els principals atractius de la comarca i conèixer la seva riquesa natural i patrimonial. Hi descobrireu els espais naturals protegits, els pobles amb encant, el patrimoni, un munt de paisatges singulars i 30 indrets imprescindibles. El millor punt de partida per descobrir l'essència de la Garrotxa. Què fer? Més de 50 activitats i experiències de natura, senderisme, cicloturisme, gastronomia, cultura i molt més. Una selecció de propostes impulsades per empreses turístiques de la comarca. Un espai per inspirar-vos i trobar experiències adaptades als vostres interessos. Planifica't. Aquí trobareu tota la informació necessària per preparar la vostra estada. Hi descobrireu opcions de mobilitat sostenible. Així com l'accés a la reserva anticipada, que us permetrà organitzar la visita amb temps i gaudir de l'experiència amb més comoditat. A més, hem creat propostes de descoberta de la Garrotxa en 3, 5 i 7 dies, perquè turistes i visitants recorrin la comarca al seu ritme, descobrint els racons més emblemàtics. I és que la Garrotxa és una destinació que no es descobreix en un sol dia. El blog és una altra de les novetats. Hi trobareu articles, reportatges i propostes per descobrir la Garrotxa des de noves perspectives. Un espai amb recomanacions, idees i continguts inspiradors. L'àrea professional conté recursos específics per als professionals del turisme i els mitjans de comunicació, amb accés a productes especialitzats, notícies, dades i estadístiques. També hi trobareu les publicacions de la destinació i un ampli banc d'imatges i vídeos per promocionar la Garrotxa. Disponible en 4 idiomes, ogarrotxa.com convida a descobrir una nova manera de viure a la comarca. Un espai inspirador, amb imatges i continguts renovats que transmet l'essència d'una Garrotxa volcànica, autèntica, sostenible i sorprenent.